La Cobla La Principal d'Olot fa més de 125 anys que actua arreu de les comarques gironines i de Catalunya. Ara, però, viu un dels moments més complicats de la seva història recent. Els canvis que des del maig d'aquest any s'han aplicat en les deduccions de la Seguretat Social, que no permeten als artistes professionals deduir-se el quilometratge ni les dietes, retallen molt el seu marge de benefici, fins a un punt gairebé insostenible. Fins ara, fins al maig d'aquest any, nosaltres i orquestres ens podíem deduir el que eren les dietes i el que era el quilometratge. Què passava? Doncs que la quota de la Seguretat Social era una quota raonable que es podia fer front i que podíem anar pagant. De cop i volta ens arriba una informació des del Sindicat de Músics que ens diu a partir del 7 de maig la Seguretat Social ens ha tret el que serien les deduccions tant de dietes com de quilometratge. Llavors resulta que per una actuació resulta que ens surt una despeses només de seguros gairebé 600 euros. És que un cop has tret això, un cop has tret els quilometratges, el viatge, i si tens alguna dieta, ens quedaven 15 euros, o ens queden 15 euros per mosso. La situació, segons La Principal d'Olot, afecta a tot el col·lectiu d'artistes professionals que fan actuacions ambulants. De forma provisional, en el cas de la Cobla Olotina, i assessorats pel Sindicat Músics de Girona, tots els integrants s'han donat d'alta d'autònoms pagant la quota reduïda de 50 euros mensuals. Aquesta bonificació per als nous treballadors autònoms és d'un any, per tant, els dona un marge de reacció fins al maig de l'any vinent per intentar arreglar-ho. Això ens dona de marge ara fins al maig que ve, a veure si ens ho solucionen. Si no, ens sap molt greu per moltes cobles centenàries i més de 100 anys i més joves, i en això haurem de plegar molts. Molt. Mentrestant, el Sindicat de Músics de Girona està lluitant perquè retorni a la situació anterior i els artistes professionals es puguin tornar a deduir dietes i quilometratge.